Va arribar a Xàbia un camió i unes furgonetes grans que van entrar per carrer Sant Joaquim i es van parar davant del quartel. Els vehicles venien plens de xiquets i de xiquetes. En assabentar-se de la notícia, molta gent del poble es va acostar a veure els xiquets que havien vingut. Es van reunir a tots dalt del quartel i els van donar pa i xocolata. Els soldats van explicar que els han portat aquí perquè a Madrid la situació és molt complicada per l'atac indiscriminat de les tropes nacionals contra la població civil. Els bombarders són constants i les bombes no distingeixen entre militars i ciutadans, i molt menys entre adults i xiquets. Ahir per la vesprada era 20 de novembre. Això que els he contat és ficció, evidentment, però sí que té alguna cosa de veritat. Ahir es van complir exactament 73 anys de l'arribada dels xiquets de la guerra o de Madrid a Xàbia. Per això he volgut imaginar en públic com va ser aquell dia. Un record que en forma de fotografies també està present en l'exposició que amb el títol de Refugiats està oberta a hores d'ara a la Casa de Tena. La podem visitar fins al 29 de novembre, és a dir, el diumenge que ve. Amb tot, la raó d'estar avui aquí és que presentem en públic l'abast d'un documental que vol prolongar en el temps la memòria d'aquestes persones, perquè aquell esdeveniment ha de servir per a que les generacions futures com exemple de solidaritat i desig de pau. En el vídeo Xiquets no volen la guerra, que veuran a continuació, realitzat pel periodista de Xàbia Eduard Torres, apareixen molts protagonistes d'aquell 20 de novembre. Per sort, la majoria els tenim aquí. Però per que aquest treball fora possible, ha fet falta la col·laboració d'entitats i institucions. En la realització del documental han contribuït econòmicament les regidories de Cultura i d'Igualtat de l'Ajuntament de Xàbia i també l'Associació Cultural Antoni Lledó. Ara us dirigirà unes paraules el seu representant, Ferran Surriaga. En la 7a Setmana Cultural, recordant Antoni Lledó, vam decidir treballar el tema dels xiquets i la guerra. I al posar-se a treballar el tema dels xiquets i la guerra, veiem que les guerres cada vegada més, i les guerres modernes, i sobretot les darreres guerres, recau sempre sobre la població civil. La població civil formada per famílies i xiquets, sobretot. Això ens va fer pensar en un fet que havia ocorrit, que era la Guerra Civil Espanyola de 1936-39. I aquella guerra fou l'inici, podem dir, a Europa de la massacre de la població civil. Imagineu-vos Madrid, de sobte, a partir del 18 de juliol, dividida en dues seccions i els atacs d'uns contra els altres. Això era una lliçó per a combatre el problema de les guerres i el problema de la infància que cada vegada està més desvalorada. A Xàbia arribaren 73. N'hi hagueren tragèdies i n'hi hagueren sorts i felicitats. Alguns trobaren un lloc d'acollida per a sempre en Xàbia. A ells dedicarem l'exposició i a ells dedicat aquest documental. Gràcies a tots. Benedicto Casal.
niños y niñas de Madrid. Però com que jo encara no havia nascut i no ho vull fer, no vull que es començara així, es començaré dient bona nit, Xavieres i Xavieres. I què és una guerra? M'he quedat en una definició que fa Paul Valéry i diu que la guerra és una massacre entre persones que no es coneixen per a profit d'altres que sí es coneixen, però que no es massacren entre ells. Però Xàbia va tindre la sort d'extraure una cosa bona d'aquella gran tragèdia. En acabar la guerra, el poble comptava amb 9 habitants, uns xiquets i xiquetes que s'estranyaven de que aquí no es parlara castellà i que en pocs mesos van fer del nostre poble sa casa. A partir d'aquell moment, ningú no es va plantejar mai més d'on venien i per què estaven aquí. Ells, vosaltres, que esteu avui aquí, vau donar una lliçó als xaviencs d'aleshores, i als d'avui també, de com superar una situació tan tràgica i manprendre una vida amb normalitat. Les històries de refugiats sempre tenen un caràcter de dramatisme, però 73 anys després ens heu ensenyat a entendre la vostra arribada a Xàbia com una oportunitat de crear un futur de pau lluny de les guerres i d'estima entre germans. Aquell 20 de novembre del 36, quan vosaltres vau arribar a Xàbia, a Alacant van afusellar a José Antonio Primo de Rivera. També un 20 de novembre del 75 moria Franco. També un 20 de novembre ha hagut coses bones. Per exemple, el 20 de novembre de l'any 1959, l'Assemblea General de les Nacions Unides va acordar instar a tots els països membres a celebrar el Dia del Niño. Ahir, 20 de novembre, es complien els 20 anys de la Declaració dels Drets dels Xiquets. Jo crec que avui és un dia per a que estem tots feliços. Hem de saber veure com va començar tot i on hem arribat.